soc l'Aleix i tinc 41 anys i soc pare d'en Joan i la Júlia. Jo sóc la Georgina i també tinc 41 anys i tinc 3 fills, la Berta, l'Albert i l'Arnau. A la nostra dècada va aparèixer l'smartphone, Un dispositiu que cabia a la mà. Amb pantalla tàctil i es podien fer moltes coses. fer fotos, jugar, enviar missatges, mirar vídeos. També va aparèixer YouTube, Instagram, TikTok. El Pinterest, els videojocs en línia, WhatsApp... Aquesta tecnologia ens va ajudar a fer-nos la vida molt més fàcil. Però també ens van donar alguns problemes que molta gent va sofrir. Us volem explicar com durant la dècada del 2020 Ens van educar amb les noves tecnologies. Pobres els nostres pares i mares que no tenien gaire experiència amb això de les noves tecnologies. Tot i fer coses intuïtivament correctes, d'altres en van patinar bastant. Ei, que tan dolent no era, vam tenir molta sort. Era una bona eina per relacionar-se amb els amics i la família, per buscar informació, per passar el temps i sobretot per estudiar. A mi m'han donat el mòbil a 6è. Doncs a mi, quan vaig fer els 13 anys. Jo crec que els meus pares es van passar donant-me el mòbil a primària. Es podien esperar una mica perquè realment a molts anys no el necessitava. Ei, jo el vaig tenir als 12. Em va anar bastant bé. Era molt responsable. Ja, però a molta gent de la classe no li va anar tan bé com tu. I tu, tenies control parental al teu mòbil? Què és el control parental? Allò que els pares podien gestionar l'ús i les aplicacions. La veritat és que a mi m'hagués anat bastant bé tenir allò del control parental. Que els meus pares em controlessin quan jo tenia un mòbil. La veritat, hi havia dies que perdia més de 7 hores fent res. pobres els nostres pares veien el mòbil com una cosa inofensiva. Sí, i es pensaven que no ens feia mal. També he dit que el control parental se l'hagués pogut posar un dels nostres pares. Sí, i tant. La meva mare es passava tot el dia enganxada al meu mòbil. I el teu pare em sembla que també, no? Vaja. Instagram. Vaya tela, era molt interessant per saber què feien els amics. Bueno, amics ja tan amics, que a vegades parlàvem amb gent que no coneixíem de res. A Instagram hi vaig conèixer la meva parella, el pare dels meus fills. Ah, sí? No ho havies dit mai? Recordo que m'havien dit que persones adultes es feien passar per nois joves com nosaltres. Sí, nosaltres vam tenir sort de saber-ho aturar, però va haver-hi molta gent que va tenir problemes per culpa d'això. Sí, és veritat. He de dir que Instagram ens va ajudar a molta gent a trobar coses que a nosaltres ens agradaven. Sí, no era tan negatiu com a vegades ens pintava. Buf, oi tant que passava. A la meva classe van enviar una foto d'una noia amb poca roba que ella havia enviat al seu nòvio de l'època. I el meu malparit la va compartir amb tots els seus amics. I no només va córrer per l'institut, sinó per mig Girona. Doncs sí, assetjàvem a la gent de la classe per aquella aplicació que es deia WhatsApp. Ostres, sí, el WhatsApp. Recordes el vídeo que va circular d'en Pere que el vam gravar a classe sense que ho sapigués? Ostres, és veritat. Jo crec que ens van passar a 3 pobles, Van passar coses que van acabar molt malament. Persones que han canviat d'institut. Recordes aquell noi que va canviar per tots els insults que li vam dir? Jo amb el que perdia molt de temps era amb els videojocs. Que si perdies temps, més que perdre temps, és que estaves molt enganxada, ja no volies ni sortir amb la colla. Encara no entenc com els meus pares em van deixar portar la Play a la meva habitació. Fins i tot quan ells pensaven que estàvem dormint, seguim jugant fins molt tard. I el fort és que a més ens compraven cadires a gamer. Me'n recordo que quan m'encaixaven sense la Play em posava a jugar amb el mòbil allà com un enganxat en el llit. Pobres pares, els teníem ben enganyats. Estava tan enganxada que quan perdia em posava molt violenta. Vaja, vas trencar uns quants mandos. Jo va haver una vegada que fins i tot vaig trencar una tele. Ostres, la tele! Ja havia oblidat que eren les 3. Que què fem ara com a pares i mares? Sort que les lleis només deixen que els nostres fills tinguin les aplicacions apropiades per la seva edat. Saps el carnet de conduir? Oi que no podíem conduir si érem menors de 18 anys? Encara em costa entendre per què no sabem utilitzar aplicacions per majors d'edat quan només teníem, no sé, uns 12 anys. Controlem el temps d'ús que estem connectats a la xarxa. Clar que ara és més fàcil que als anys 20. Els nostres pares no tenien ni idea de com fer-ho ni la necessitat de fer-ho. Jo recordo que els deia que havia d'acabar un treball, però després seguia jugant. Jo m'amagava el mòbil a sota el coixí.
Una vegada recordo que em vaig anar a dormir amb l'ordinador portàtil a sobre meu i al moure'm em va caure i es va trencar. Sí, sovint ens anàvem a dormir tard, molt tard. El que encara no entenc és com ens deixaven dormir amb el telèfon mòbil dintre de l'habitació. Sí, era una manera de dir-nos, feu el que vulgueu. Nosaltres sempre dèiem la mateixa excusa, que el fèiem servir de despertador, com si no existissin els despertadors en aquella època. O que havíem d'entrar a un treball. Fa 25 anys els nostres pares ja eren conscients dels problemes que ens emportaven. Com no anar desconeguts, anar amb el casc posat en moto, o amb el cinturó al cotxe. No posar de segons què. Però és que amb el tema d'internet... I tu, quines coses els hi diries als teus pares de canviar, o sigui, del passat? Que ens posessin un límit de temps de l'ús del mòbil. Que ens controlessin l'ús de les xarxes socials. No deixaria de jugar a jocs recomanats per edats molt superiors a les que teníem. Pactar normes d'ús amb el mòbil. I explicar els perills que comporta fer-ne un mal ús. Decidir entre tots un horari per poder jugar als videojocs. I fins i tot hagués estat molt bé jugar amb ells. Ojalà ens haguessin explicat els riscos de les xarxes socials. Com el projecte que vam fer a segon d'ESO, te'n recordes? Sí, va estar bé. I el que calia, i molt, era educar els fills en el que abans dèiem les noves tecnologies. I treure'n el màxim profit a totes les coses bones que hi ha. Que per cert, hi ha moltes. I tant.